L'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, s'ha reunit per primer cop amb el grup promotor de la llei ILP d'habitatge, aprovada pel Parlament el passat mes de juliol i que fa front a l'emergència habitacional i a la pobresa energètica. En la trobada s'ha parlat de com aplica a Barcelona les mesures que dicta aquesta nova llei i que són qüestions bàsiques per al nou govern municipal. D'una banda, tal com diu la llei, l'Ajuntament requerirà a tota persona física o jurídica amb més de 20 pisos de propietat que hi aturi els desnonaments. Un dels requeriments més bàsics que ens porta aquesta llei és que s'aturin immediatament tot desnonament de gran tenidor per garantir immediatament el lloguer social en aquella família vulnerable que compleixi els requisits de vulnerabilitat que ja especifica la llei o per garantir el reallotjament. Entenem que els ajuntaments tenen una responsabilitat molt gran en l'aplicació d'aquesta llei i per això fem una crida a la resta d'ajuntaments de Catalunya. Colau, a més, ha demanat a la Generalitat que faci servir les eines necessàries per fer complir la llei i ha recordat que el consistori té previst destinar 11 milions d'euros a l'emergència habitacional.